per seguir al capdavant de la classificació i dependre d'ell mateix, com ara depèn... De fet, perdona, si hagués guanyat hagués posat líder. S'hagués posat líder amb el partit entre ells que tenen. Aquí veiem una molt bona pressió de Forgas, que acaba amb una centrada rematant a plaer. S'ha escoltat al minut 9, van veure un inici molt actiu, veurem ara que la jugada següent Jordi Cano fa aquest autèntic golaç des de fora l'àrea, aprofitant el refús de la secada inicial. Els primers minuts van ser replegament del Castelldefels, evidentment, davant un equip que li agrada molt jugar i li agrada molt pressionar davant, com és el Parlada. Aquí vam veure un gol anul·lat per fora de joc, aquí sí que ens mostren per què està anul·lat. Es demanaven unes mans també dins l'àrea per part del Parlada, però el que vèiem, no hi havia ocasions clares, i és això el que va patir el Parlada, que no va poder superar el Castelldefels, que amb aquesta falta de Jack Traoré, que aquí veia targeta, provocava l'acció posterior de Jordi Cano, que xutava arran de pal i deixava el 2-1, però això era ben aviat, era al minut 54. Arnau Sala i Xavi Ponsí van intentar, amb els canvis, introduint més profunditat, sobretot per bandes, amb Carbonell, Pau Ribas, Serrano, però les ocasions no van arribar a ser